La rateta presumida. Aquesta és una història d'una rateta que es passava el dia mirant-se al mirall. Un bon dia, mentre escombrava, es va trombar un dineret. Va decidir comprar-se un llacet blau i se'l va lligar a la cua. Volia trobar un xicot i la seva mare li va dir que anés molt en compte. Cada dia esperava al balcó per veure tots els pretendents que passessin. Passà el pollastre que li va dir quiquiriquí, però a la rateta no li va agradar. Va passar el xai i va dir bé, i no va agradar la rateta. També va passar el porc i li va dir i a la rateta no li va agradar. Quan va passar l'os, va fer i la rateta es va espantar. Però quan va sentir la veu del gat, meu, meu, se'n va ben enamorar. Al cap de pocs dies es va celebrar un gran casament. Però aquell gat no era de fiar, se la volia menjar. La rateta va intentar escapar-se i se va enfilar dalt d'un arbre. Però el gat, que estava afamat, s'hi anava acostant i... Nyam! De la rateta només va quedar el llaç. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.